Heu arribat just a temps. Anem a descodificar una imatge per satèl·lit. El que esteu escoltant són diferent informació codificada que els satèl·lits envien perquè des de la Terra puguem descodificar i obtenir les imatges del que estan observant. Voleu saber com els satèl·lits ens ajuden a determinar com ens afecta el canvi climàtic? Soc en Marc Arenas i us ensenyaré com podem obtenir informació dels satèl·lits. Repte experimenta. Els satèl·lits observen de manera global el que passa a la Terra i això és molt útil per monitoritzar i predir els efectes del clima. Com a curiositat, sabíeu que hi ha més de 8.000 satèl·lits orbitant la Terra? No hi ha racó de la Terra que no estigui controlat. Aquests satèl·lits han estat posats en òrbita mitjançant coets amb missions de les agències espacials molt costoses però també molt necessàries. Què necessitem per monitoritzar el canvi climàtic? Moltíssimes variables. De fet, la comunitat científica les ha classificat en 3 categories. La primera és atmosfèrica. Això vol dir controlar la capa d'ozó, els gasos d'efecte hivernacle. La segona és aquàtica. Com es distribueix la temperatura a la superfície dels mars i oceans, com ha crescut el nivell del mar a les platges arreu del món i, per exemple, com està afectant el moviment de les corrents marítimes. I l'altra és la terrestre. Aquesta fa referència als colors de la vegetació, a on estan apareixent incendis forestals i d'altres com poden ser la humitat del sòl. Molt bé, però com ho fan els satèl·lits per determinar com ha augmentat aquest nivell del mar? Doncs, per exemple, el satèl·lit Jason 3 utilitza un radar que aquest envia una ona cap a la Terra, rebota i calculant el temps que triga aquesta ona en rebotar poden determinar la distància. Nosaltres ho podem replicar amb aquest sensor que tenim aquí. És un sensor d'ultrasons que el que fa és enviar una ona a l'aigua, aquesta rebota i es torna a escoltar en el sensor. El temps que triga en rebotar, coneixent la velocitat del so, es pot transformar a distància. Cada variable essencial del canvi climàtic es pot mesurar de diferents maneres. Per exemple, si volem mesurar el desglaç a les glaceres, es pot fer o bé mitjançant expedicions científiques o, per exemple, el satèl·lit GRACE, que ho fa mesurant l'atracció gravitatòria amb acceleròmetres, que això li permet determinar en quins llocs hi ha més o menys massa i, per tant, si veiem una fluctuació en aquesta massa, podem treure la conclusió d'on hi ha més o menys gel. I ara vosaltres què podeu fer? Segurament no tindreu un satèl·lit, però podeu fer moltes coses. La primera és observar i anotar les condicions del clima. Una altra cosa que podeu fer és reduir la vostra petjada de carboni, per exemple reciclant. També fins i tot podeu difondre aquest vídeo. Però recordeu una cosa molt important. Els satèl·lits són els ulls des de l'espai, però el canvi comença a la Terra. Moltes gràcies per protegir el planeta.